veieu així. Com sabeu, som l'escola de Tabalet, Dolçaina i Camp d'Estil Gatzara de Paterna i esta nit estem així per a oferir-vos una ballada de música tradicional valenciana i d'altres parts d'Europa. Tenim un repertori molt variat amb cançons occitanes, cançons catalanes, cançons valencianes, cançons de producció pròpia del nostre mestre que està així, Eduard Navarro, i també tenim l'enorme sort de poder compartir aquesta ballada de música popular amb el grup Xafarnar, la rondalla Xafarnar i grup de danses, Xafarnar que està així al costat. I bé, sense més dilació anem a començar amb dos peces, el Ball dels Vells i la Farandola del Principat. Mestra. Mamá, nano. Justo en el medio. Pues nosaltres que per així, no passa res, com vulguis.